Hola, bones, què tal, com esteu? Soc Antoni, de la companyia Residual, i content d'estar aquí amb vosaltres i d'explicar-vos alguna coseta. Mireu, nosaltres fa temps que li estem donant voltes al tema del reciclatge i, ja ho sabeu, com la companyia busquem de transformar a les coses de casa, els residus sòlids urbans, en alguna útil. També tota aquesta problemàtica que tenim ara de la falta de materials i això, hem pensat que estaria molt bé donar-nos idees i agafar idees per poder-ho transformar a casa. Mireu, seré molt ràpid. La nostra proposta d'avui és simplement d'una llauna buida d'escopinyes o barbarejos, qualsevol ens serveix, transformar-ho i fer un petit altaveu per al nostre mòbil i poder tenir la música amplificada d'una forma gratuïta, sense bateries i sense límit. Aleshores, com ho hem fet? Molt senzill, agafem la llauna, li posem aquí un angle d'aquells que hem recuperat d'una estanteria vella, l'hem enganxat amb un tape dues cares, l'hem enganxat aquí, hem pintat una mica que és mono i ara us ensenyaré com funciona. Sovint us anirem passant idees així, per intentar que tinguem menys residus de les escombraries i poder reutilitzar més coses que normalment ens costen diners. Aleshores, ara us posaré aquí un vídeo que tenim penjat a la nostra web on veureu la diferència. Em callaré per no molestar. Gràcies!